Uns 400 alumnes de Figueres i comarca han participat en la Masterclass English Time que s'ha celebrat al pavelló Rosellop de Figueres. En aquesta edició han estat alumnes del Narcís Monturiol i la Salle de Figueres i dels instituts d'Empúria Brava i Vilafant. Avui estem a la Masterclass, que és, diguéssim, l'aconteixement final que tanca el projecte de l'English Time. L'English Time és un projecte en el que hi participen 4 centres de l'Alt Empordà i a final d'any fem aquesta festa pedagògica en el que celebrem tot el que hem anat fent junts aquest any. Hi ha 30 tallers, alguns organitzats des de les mateixes escoles que hi participen, altres hi col·laboren diferents entitats de l'Alt Empordà, hi participen cada any el MUME, l'Empordà, el Museu de la Joguina, l'Aula de Teatre, que són els que ens activen la mainada, i aquest any tenim la col·laboració del Museu Dalí. Aquests tallers participatius fan servir l'anglès com a llengua vehicular. Aquest any enguany som 400 alumnes aproximadament, uns 30-40 professors assistents muntant els tallers i portem aproximadament uns 60 alumnes de quart de l'ESO que ens ajuden. Aleshores, tant els alumnes de quart que ens ajuden com els professors que les organitzen i els alumnes que les porten a terme, tothom ha de fer servir l'anglès com a llengua vehicular al màxim possible. Cada un d'aquests tallers té una durada de 25 minuts.